medirme en sangre, ponerme la insulina cuando voy a comer y ver a cuánto estoy de vez en cuando. A mi me la van diagnosticar amb 12 anys just el dia de Reis, era el 5. Jo portava tot el Nadal pues, supercansada, menjava molts dolços, fins i tot amagades amb uns pares perquè no parava de beure aigua i ma mare em deia no beguis tanta aigua, què fas? I pues, una visita que tenia de pediatria al CAP del meu poble, doncs me van mirar el sucre, estava no sé si a 400 ja, i bueno, ja em van ingressar. Llavors ho vaig passar malament entre cometes perquè clar, jo era com, bueno, pues, fer el que hagueu de fer i deixeu-me anar a la cabalgata de Reis, que he quedat. La diabetis és una malaltia que, crònica, no? Que una vegada diagnostiquem, doncs, en principi és per tota la vida, que el que passa és que el cos no és capaç doncs, de regular el sucre de manera adequada. No? I això succeeix perquè hi ha l'òrgan, no? Que és el pàncreas, que és un òrgan que hi ha justament darrere de l'estómac, fabrica una hormona, que és la insulina. Llavors el que els passa a aquestes persones és que no tenen prou insulina per regular aquest sucre. ¿Vale? La insulina, una mica, la manera d'actuar que té, és com, quan diem, és com una clau, no? Que obre una porta i fa que aquest sucre entri dins de les cèl·lules. No? Llavors aquests nens, en no tenir aquesta insulina, el sucre no pot entrar dins les cèl·lules, per tant no tenen energia, llavors aquestes cèl·lules no funcionen bé. No? Els hi puja molt el sucre amb sang i això doncs, els hi dona una sèrie de símptomes, no? Que al començament ells no els saben detectar. És com que tinc com un buit a l'estómac, em suen les mans, supercansada i tinc molta gana. Si puc fer combinacions de menjar-me la xocolata i després menjar-me un plat de pasta. I llavors una vegada nosaltres fiquem el tractament, no? Que és la insulina, doncs tots aquests símptomes es reverteixen i realment després poden fer una vida pràcticament normal.